el fet que un pare de vacances amb el seu fill doncs, tinguin un accident, el nen caigui a l'aigua i el rescatin i aleshores ja va en el territori dels emigrants, ja t'ho uneix tot, no? El naufragi personal d'ell quan es troba amb aquesta pèrdua i descobreix que és l'única cosa que li importava, no? El nen. I que aleshores tot li falla, la publicitat és una merda, o sigui, no valia la pena tenir diners, no m'agrada el meu iat, ja no el vull, o sigui, no vull navegar mai més amb aquest sentiment de... fins i tot li sobra a la dona. Hi ha un moment en què amb la dona no pot compartir el dolor perquè no és la mare del nen i passen aquestes coses. De cop és la primera dona potser amb qui compartiria més el dolor, però la primera dona li recrimina tot, l'acusa, encara se sent pitjor. És a dir, de cop és una persona abandonada, no? Molt perduda. El publicitari d'èxit passa a ser un tio que acaba emborratxant-se en un bar de Samos, no? S'enfonsa. I aleshores crec que comença la restauració, i la restauració s'intueix, però no s'explica perquè seria un pamfleto, que és que d'això n'aprenem. I ell serà dona que potser ajudant els altres pot progressar, no? El nen és diferent perquè és un naufragi real i del que no pot treure'n massa res. O sigui, és la perplexitat, fa el que pot, és el desvalgut. No pot ni plorar en algun moment. No, és que ni plora perquè sent molta distància, té una certa dissociació, no? Jo crec que, no sé, sóc una mica jo també, de vegades el dolor ens aboca a no posar com una barrera, com si no fos real. Quan s'està morint el nen, no vol dir que es mori, o potser sí que vol dir que es mori, no ho vull dir revelar, però gairebé ho assumeix, sense massa dolor, és a dir, no, em salvarà el meu pare, pensa que finalment hi ha un salvament. I després el naufragi dels sirians, que tots els personatges, inclòs especialment l'Ahmad, amaguen alguna cosa important que els té. Tots estan una mica ensorrats. És una novel·la de pocs personatges, però pare i fill cauen en aquestes condicions. L'Ahmad arrossega un passat increïble que es revela al final. I aleshores veiem les periodistes, no? Que són uns personatges que m'han servit molt per plantejar el tercer naufragi, la tercera pota, no? Perquè expliquen una mica l'ambient dels refugiats en aquell moment. De caos. Sí, de caos i de la situació, com funciona el salvament, com les ONGs, etc. O sigui, perquè si no la novel·la semblaria O sigui, no sabia què fer amb la part documental, no? I crec que és important que hi sigui, però l'he posada en mans d'una periodista que és víctima d'assetjament sexual i que ha de resoldre d'alguna manera això, no? I és també el seu camí. També arriba a un final curiós. I aquest problema, o aquest fet, que jo no diria que és un problema, perquè com diu el Manuel Delgado, o sigui, pot ser la solució i no el problema, El que pot ser la solució? Els immigrants. Per què no? Si els catalans estem tossuts en què no ens volem reproduir perquè no tenim criatures, escolta, els importem. Però el problema és que s'estan morint pel Mediterrani. Això sí, sí, però que els hi fan... Sí, aquest és el problema, però l'aproximació que tenim a aquest tema sempre hi ha un element fonamental que és el sentimental. O sigui, el moment en què es va veure el nen ofegat a les platges de Samos, ostres, jo crec que molta gent va entendre moltes coses. Era una fotografia. N'hi ha bastantes més, moltes s'han amagat, molts diaris no han volgut publicar-les, però aquesta foto va ser tot una revelació. Ostres, vol dir que ens colpeixen més de vegades les imatges que les xifres, que ens colpeix molt més un nen que no pas el pensar, per exemple, que, no sé, per dir una xifra, en aquests moments hi deu haver refugiats a Grècia, només a Grècia, uns 40.000 sirians. A Idomeni, quan hi vaig estar, hi havia 12.000 persones. La meitat d'aquestes persones eren criatures. O sigui, si anem a xifres, són impressionants, però no tant com la fotografia del nen. Aleshores, crec que el meu relat, com que parla de persones molt concretes, de casos molt concrets, segueix sobretot la vida d'una família, ens aproxima d'una manera sentimental que jo crec que et fa entendre moltes coses. I molt real, tot el que s'explica de protagonistes sirians, diguem, és tret de documentació. O sigui, no ha passat exactament així, però ha passat.